És absolutament urgent pel futur i per la sostenibilitat de les ciutats que realment hi hagi una aposta compartida per tothom de la lluita contra aquest canvi climàtic i que no exclogui ningú i que tothom s'hi senti responsable. Des de Barcelona, us ho deia, tenim molts plans i moltes actuacions, però ara estem treballant de forma molt urgent amb una acció conjunta que sigui el Pla del Clima que volem presentar en els propers mesos, una proposta que sigui molt interdepartamental, no? Que impliqui des de la primera fins a l'última acció que faci l'Ajuntament de Barcelona perquè tinguin accions dirigides a evitar, a mitigar aquests efectes tan negatius per les persones que té el canvi climàtic. Tenim un compromís, partim d'aquest compromís de la ciutadania, no és un compromís de el govern de Barcelona, és un compromís de la ciutat de Barcelona, compartit, com us deia, amb més de 800 entitats, que a més ara estem extenent també amb altres ciutats de tot l'estat.